Bona nit. Al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem de l'augment de casos positius per coronavirus a Cardedeu, que des de l'11 de juny han passat de 67 a 88 casos. També parlarem de la Festa Major de Cardedeu, de moment prevista per l'agost i de manera presencial amb espais delimitats i aforaments limitats. I també parlarem del torneig d'estiu que organitza el Futbol Club Cardedeu, que ha generat polèmica per no complir les mesures de seguretat per part del públic. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Comencem l'informatiu parlant de l'incendi que ha cremat tres cotxes en un aparcament comunitari avui a Cardedeu i on una persona ha estat atesa pels sanitaris per una inhalació lleu de fum. Aquesta tarda un incendi ha cremat tres vehicles que hi havia estacionats a l'interior d'un aparcament comunitari del carrer Dolors Graners. 10 dotacions dels bombers han treballat per apagar les flames que han afectat un quart vehicle estacionat al soterrani d'una sola planta. Els serveis d'emergències han rebut l'avís cap a 3:45 de la tarda. L'incendi ha generat una quantitat important de fum i s'ha hagut d'atendre una persona amb una afectació lleu per inhalació de fum. Els bombers han donat el foc per extingit cap a 4:45 de la tarda. Amb tot, han seguit treballant per revisar els pisos superiors i comprovar si hi havia algun tipus d'afectació. Al lloc ja han actuat efectius de la policia local i dels Mossos, a més d'efectius del sistema d'emergències mèdiques. La causa de l'incendi encara està per determinar. A hores d'ara encara s'estan avaluant possibles danys estructurals i alguns veïns no podran tornar als seus habitatges i se'ls reallotjarà d'urgència. Doncs els casos positius de coronavirus a Cardedeu també estan augmentant. Des de l'11 de juny s'ha passat de 67 a 88 casos. Tot i això, des del consistori afirmen que no es pot parlar de rebrot. El que ha augmentat també són el nombre de proves que s'estan fent des del centre d'atenció primària. Nova onada de casos de la Covid-19 a Catalunya, en concret al Segrià i a l'àrea metropolitana de Barcelona. A Cardedeu també han augmentat els casos respecte a setmanes anteriors i actualment hi ha 88 casos positius confirmats des que va començar la pandèmia. El mes passat, a data de l'11 de juny, hi havia registrat 67 positius i 700 de sospitosos. 20 casos més en uns 30 dies, unes dades que no posen en alerta al centre d'atenció primària ni al consistori. La comunicació, si no diària, és gairebé diària amb el centre d'atenció primària i sí que avui ens hem fet una trucada per veure si realment aquí a Cardedeu hi estava havent un augment de casos, com sí que podria estar passant a Barcelona i a la primera corona. I de moment els números són estables, hi ha hagut algun cas positiu, però és un cas puntual, no hi ha hagut un augment ni un rebrot com si podem estar parlant en altres municipis. Tot i això, sí que ha pujat la demanda de gent que es vol fer la prova, o bé perquè està en contacte amb algun positiu, o bé perquè tenen por. Sí que m'ha confirmat la directora que estan fent moltes PCRs precisament pel que està sortint a la televisió, doncs perquè moltes persones s'han relaxat molt en complir les mesures, estan fent moltes trobades familiars, moltes festes, moltes trobades de joves a peu de carrer i això està fent que persones que han estat en contacte, que han donat positiu, doncs ara vagin al CAP demanant la PCR doncs perquè o bé tenen símptomes o bé doncs tenen por perquè han estat en contacte. Però, clar, moltes d'aquestes PCRs, doncs per sort, estan sortint negatives i veurem com es va desenvolupant. Des del consistori demanen a tothom que sigui responsable i que segueixin les mesures i indicacions que es marquen des de la Generalitat. La xarxa de suport de Cardedeu no ha deixat de fer coses pel poble des que va començar la pandèmia. Ara recol·lecten i reparteixen menjar a les famílies més necessitades de Cardedeu.
Aquestes caixes les trobareu a diferents botigues d'aliments del poble. Són guardioles de la xarxa de solidaritat, plataforma que va sorgir a començaments de l'estat d'alarma per ajudar les famílies del poble que ho necessitessin i també el personal sanitari amb la confecció de bates, mascaretes o pantalles. Aquesta crisi provocada pel coronavirus ha afectat a nivell sanitari, però després del confinament també s'ha notat a nivell econòmic i des de la xarxa de solidaritat han volgut seguir amb la seva tasca. Que Càritas donava bàsicament producte sec i un cop al mes producte fresc de fruita i verdura. Bueno, vam veure que amb això no era suficient perquè hi ha moltes famílies amb criatures petites i no podien quedar-se sense l'aliment fresc de minerals i vitamines i tot això. Arrel d'això ens vam ajuntar unes quantes voluntàries i vam decidir organitzar una recollida de fruites i verdures en el poble mitjançant els botiguers d'aquest ram, botiguers i productors. D'aquesta manera, les famílies que van a Càritas després poden anar al cinema Esbarjo, per la porta lateral, a buscar lots de menjar fresc per passar la setmana, una acció que es fa de manera totalment altruista, tant per part de la xarxa com dels mateixos botiguers i productors. Després de la primera setmana, però, es van adonar que els lots no eren suficients i van decidir posar guardioles a les botigues perquè la gent del poble hi pogués aportar la voluntat i amb aquests diners comprar més menjar. Ara estem funcionant amb tot el que ens donen els botiguers, que és fantàstic, perquè ens ajuda a reomplir lots i a acabar d'afinar quan tenen criatures, doncs posar més fruita, posar meló, posar síndria, i amb tot el que estem comprant a través de dels diners que recollim de les guardioles. La xarxa de solidaritat dona menjar tots els dijous des de 4:45 fins a les 7 de la tarda i col·labora en comerços com el Rosa Ple, Fruites i Verdures de la Vila, Pepe Arbolari i productors com Cal Cerdà i La Fanecada. Més de 100 mesures ha posat en marxa l'Ajuntament de Cardedeu per fer front a la crisi per la Covid-19. D'entre totes aquestes mesures en destaca l'assignació d'una partida pressupostària de 400.000 euros per ajudar els autònoms i petites empreses que s'han vist afectats per la pandèmia. Les ajudes es podran sol·licitar fins al proper 29 de juliol per via telemàtica. L'Ajuntament de Cardedeu ha obert la convocatòria de concessió de 400.000 euros en concepte d'ajuts directes amb caràcter especial en el marc de les actuacions d'urgència del Pla de Suport Econòmic i Social per la Covid-19. Es tracta d'ajuts adreçats a microempreses, autònoms i professionals de Cardedeu, dels sectors econòmics, del comerç al detall, serveis i d'altres sectors afectats per la pandèmia. Les ajudes es divideixen en dues modalitats. La modalitat simplificada requereix haver estat autònom al mes de gener i febrer i demostrar una baixada d'ingressos d'un 50% respecte d'aquests dos mesos. L'ajut consisteix en 400 euros de forma directa, més 100 euros en compres de comerços de Cardedeu afectats també per la Covid. La modalitat progressiva va adreçada a petites empreses i l'import és de fins a 1.000 euros, que aniran adreçats a cobrir algunes de les despeses bàsiques del negoci o d'adaptació per superar la crisi. El caràcter urgent de les ajudes fa que s'hagin començat ja a tramitar els expedients. Què estem fent? Estem resolent setmana a setmana. Setmana a setmana anem resolent i setmana a setmana entrem tots els expedients de la Junta de Govern, que els aprova i ja ordena el pagament. Per tant, aquest proper dijous ja s'aprovaran els pagaments d'aquelles ajudes que s'han sol·licitat al llarg d'aquesta setmana. El nostre objectiu, perquè després hi ha un termini, de poder 15 dies que Serveis Econòmics de l'Ajuntament ordena el pagament. El pagament es fa en el compte corrent, és una documentació que es demana. Per tant, la nostra voluntat és intentar resoldre totes el juliol i que pugui haver-hi, que gairebé la totalitat abans del 15 d'agost hagi cobrat. Per què? Perquè és urgent, és una mesura urgent. Nosaltres som conscients que hi ha hagut un seguit de gent de Cardedeu que s'ho ha passat malament i que s'ho està passant malament. És veritat que segurament a Cardedeu hi ha una certa reactivació econòmica més del que havíem previst. O sigui, les coses no estan anant malament, però no és menys cert que hi ha un seguit d'activitats econòmiques i un seguit de gent que s'ho han passat malament i des d'aquesta l'Ajuntament fa una aposta important perquè si traiem del pressupost tot el fixe, doncs diguem-ne, més d'un 25% del pressupost l'hem posat amb aquestes ajudes, doncs perquè creiem que és el prioritari en aquest moment. El termini per a presentar la sol·licitud d'ajuda finalitza el proper 29 de juliol i la tramitació només es pot fer de manera telemàtica a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Els beneficiaris poden ser tant microempreses i autònoms amb establiment físic com professionals, indústria, sector primari i cultura.
Apunteu-vos aquestes dates del 13 al 16 d'agost perquè seran les dates de la Festa Major de Cardedeu d'aquest any, una festa major amb propostes de petit format en espais delimitats, aforaments limitats i reserva prèvia d'entrades. Cardedeu! Si la crisi sanitària ho permet, del 13 al 16 d'agost es celebrarà la Festa Major de Cardedeu 2020. La idea és poder presentar el programa la primera setmana d'agost, amb propostes de petit format en espais delimitats, aforaments limitats i reserva prèvia d'entrades. La idea és mantenir les activitats de cultura popular i tradicional, com per exemple els entremesos o el seguici, però amb un altre enfocament. Bé, amb la comissió de Festa Major hem fet diverses reunions. A l'inici de tot encara estàvem confinats i veiem molt difícil fer Festa Major. Això ha anat evolucionant i a mesura que ens hem anat desconfinant ens ha canviat la percepció a tots. No? Llavors ara estem en una Festa Major marmelada, que diria jo, no? De pot petit, no? De petit format, aforaments controlats, reserva prèvia, intentant minimitzar les aglomeracions, que hi hagi el distància entre les persones, una mica doncs, agafant aquest format que ara podeu veure amb els vespres al parc, però amb totes les activitats de Festa Major. Serà una Festa Major simbòlica, molt lluny del que tots coneixem com a Festa Major de Cardedeu, però amb l'oportunitat de viure-la d'una altra manera, descobrint noves localitzacions i arribant a barris on normalment no hi ha programació. A principis d'agost s'anunciarà el programa més detallat de les propostes d'aquesta Festa Major a la pàgina web www.festamajorcardedeu.cat. Tot i així, cal tenir en compte que tot pot canviar en qualsevol moment en funció de l'evolució de la pandèmia i de les indicacions de les autoritats sanitàries. Vespres al pàrquing de Can Mills amb circ, dimarts passat amb insomni, de la companyia Dudu Arnalot. Una proposta de clown gestual i plena de situacions surrealistes. La primera proposta de circ a la fresca vinguda des de Menorca. Des de Menorca, la companyia Dudu Arnalot portava a Cardedeu insomni. Una proposta per a tots els públics, un espectacle de clown amb un únic personatge dalt de l'escenari, un personatge amb problemes per dormir. Durant el confinament han aprofitat per gestar nous espectacles, ja que el d'insomni el tenien força rodat. El que sí hem hagut d'assajar realment han sigut canvis provocats pel Covid, per la situació d'ara, perquè era un espectacle que implicava molt de joc amb el públic, molta interacció, molta improvisació, i tot això ho hem hagut d'eliminar i substituir-ho per altres gags, per altres coses que no tinguis contacte amb el públic. No? Més. A Insomni encara li queden bolos si la crisi sanitària ho permet, però Dudu Arnalot ja té al forn a punt de sortir un nou espectacle amb el nom Mut. Durant els darrers mesos, les mascaretes, pantalles i guants s'han convertit en objectes habituals del nostre dia a dia, objectes que amb el temps marcaran una etapa a la nostra història. El Museu de Cardedeu, juntament amb d'altres entitats del municipi, han iniciat un projecte de recollida d'objectes com aquests per documentar aquesta fase i que la puguem recordar en un futur. El Museu de Cardedeu, juntament amb les entitats Cardedeu per Tothom i la xarxa de suport mutu de Cardedeu, han iniciat una campanya de recollida de materials que testimoniïn l'impacte de la Covid-19 al municipi. La campanya està acompanyada d'un vídeo amb imatges de solidaritat i moments emocionants viscut durant l'estat d'alarma. Es busquen històries, objectes, documents i d'altres materials que formaran part del patrimoni cultural de Cardedeu per explicar a les generacions futures aquesta crisi sanitària, social, econòmica i cultural. Però també es fa especial èmfasi en les històries de solidaritat que s'han viscut aquests dies. Mascaretes, guants, bates, rètols de comerços, dibuixos, històries, músiques i un llarg etcètera de material susceptible de ser conservat. Tot i que de moment i per raons de seguretat no es pot iniciar la recollida de material, ja es pot trobar a la pàgina web del museu tota la informació sobre com participar en aquesta campanya. I tanquem cultura parlant d'Operació PAC. I ahir vam conèixer el nom de les dues finalistes pel càsting final que celebrarà aquest divendres, on 12 concursants d'arreu del territori competiran en una última gala final per conèixer els 10 concursants que participaran al talent show de cara a la tardor.
La Nerea Robles, de Parets del Vallès, i la Jimena Gómez, de Granollers, són les dues últimes finalistes pel càsting final d'Operació Paqui. Amb 172 vots cadascuna, han passat aquest càsting final que es farà divendres, on els 12 finalistes de les tres gales que s'han fet fins ara cantaran temes nous en directe i on el públic podrà escollir quins 10 concursants participaran al talent musical de cara a la tardor. Un programa musical adreçat als joves de 13 a 20 anys amb actuacions i música en directe, coach i jurat professional. Malgrat l'emergència sanitària, des de Ràdio Televisió Cardedeu s'estan prenent les mesures necessàries per poder realitzar un càsting final amb totes les mesures de protecció possibles per a poder escollir aquests 10 últims participants. De moment, 12 nois i noies es juguen tota una carta i vosaltres, el públic, tindreu l'última paraula divendres a les 9 del vespre en una gala en directe que podeu seguir des de Televisió de Cardedeu, des de rtbc.cat o des del nostre canal de YouTube, Ràdio Televisió Cardedeu. El Futbol Club Cardedeu organitza un torneig d'estiu com cada any on hi participen una vuitantena d'equips. El torneig ha generat polèmica perquè durant un dels partits hi va assistir molt públic que no complia les mesures de seguretat. Des del club van trucar a Mossos d'Esquadra i també han reforçat les mesures. Polèmica per imatges com aquesta al torneig d'estiu del Futbol Club Cardedeu. Unes grades plenes sense respectar la distància de seguretat i sense mascareta. Encara que quan aquest vídeo va ser enregistrat no era obligatori fer-ne ús si es podia garantir la distància de seguretat. Des del club expliquen que això no ha passat cada dia i que va ser arrel d'un dels partits on hi va assistir molt de públic que animava a un dels equips participants. En veure la situació, el mateix club va trucar als Mossos d'Esquadra perquè eren incapaços de fer complir les mesures. Quan els agents van arribar, no van intervenir perquè ja havia acabat el partit i la gent estava marxant. Així ho expliquen des de l'entitat i ho confirma també l'Ajuntament de Cardedeu, que assegura van instar el club a reforçar les mesures de seguretat. En el moment de l'edició d'aquesta notícia, però, els Mossos d'Esquadra no havien explicat la seva versió dels fets. Des d'aleshores s'han afegit més mesures a les que ja hi havia, com l'ocupació màxima del 50% de la grada, el control als accessos, la temperatura, mascaretes i distanciament social. A més, tampoc es pot fer ús dels vestidors i la policia local s'hi passa cada dia per controlar que tot estigui en ordre. El club, però, ha decidit que els partits d'aquest equip que va portar tant de públic ara es facin a porta tancada per poder garantir les mesures de seguretat i asseguren que el més important és la salut de tots els participants. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb les tres gales d'Operació Paqui. Recordeu que divendres en directe sabrem els 10 últims finalistes per al concurs que començarà a la tardor. Nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.